Compleix un segle de vida que enorgulleix els seus dos fills. Avui, molt emocionats d'acompanyar sa mare, no s'imaginaren mai que arribaria a aquesta edat. Estic molt content que hagi arribat en aquesta edat, perquè jo, quan tenia 50 anys, si m'haguessin dit el companyer o la companyera, hauria dit, no m'ho crec. Estem tots un poc, una alegria, molt bé, però és aquí. Recorden anècdotes de fa anys i estan feliços de ser amb ella per celebrar aquest aniversari tan especial. Ha estat una gent molt de família i molt d'unió. En fi, no se pot dir més que coses bones d'aquesta persona. Ella és molt bona dona, molt guapa i per jo és una segona mare. I no sé qui dir més, perquè estic emocionada. La Francisca no sabia que tenia una festa en honor seu. Ha quedat bocabadada en veure tanta gent que ha vingut a felicitar-la. No hi ha faltat ni l'estudiantina. Li ha encantat la cançó d'aniversari feliç. També hi ha hagut ball de bot. Ella, la protagonista de la festa, ha presidit la taula acompanyada dels seus familiars i les autoritats. Avui la sala s'ha decorat amb records i fotografies de la vida d'Anna Francisca.